Sona Rocío i som infermera de l'Hospital Universitari Son Espases. Faig feina al quiròfan de la cirurgia major ambulatòria, un lloc on ajudam a nens i majors a curar-se. Ara, un nit com vosaltres us mostrarà com es fa el camí per arribar al quiròfan i totes les passes que fareu quan ens visiteu. Hola, som en Rafael i seré l'encarregat d'ensenyar-te la cirurgia major ambulatòria. M'he operat ja 2 vegades i m'ho passat molt bé. Començam! En arribar trobareu una màquina per donar tíquets, que es diu dispensador. Els teus pares han d'introduir la targeta sanitària o teclejar el teu DNI. Agafeu el tíquet i espereu a la sala fins que el vostre número surti a la pantalla. Fixeu-vos a la consulta a la que heu d'anar. Ara passaràs un box que és una espècie d'habitació amb la teva llitera, on la infermera te prepararà per al quiròfan. El personal d'infermeria auxiliar i infermera te preparen, te posen un camisó de l'hospital i una mascareta. Te posen un braçalet amb el teu nom per a que tothom sàpiga qui ets. Et pesaran per saber quina quantitat de medicina t'han de posar. Et posaran un monitor que és una tele on se veu com funciona el teu cor, la teva respiració i la teva temperatura. La part que més m'agrada és quan et posen una pomada de nígul a la mà, amb una ferretina a sobre. Res del que te facin a la mà fa mal. A continuació te donaran un xarop de maduixa que és boníssim. Mentre esperes a que te cridin del quiròfan, te donaran una tauleta amb moltes aplicacions per jugar. Un celador te vendrà a cercar i te durà a l'avantsala del quiròfan. Mentrestant, pots continuar jugant amb la tauleta. Te divertiràs molt. La família pot entrar amb tu a l'avantsala del quiròfan fins que te cridin. Quan entres al quiròfan te posen una mascareta d'aviador per dormir, mentre veus a una tele gran els teus dibuixos animats favorits. Quan acaba l'operació, te despertes d'un bonic somni i la teva família estarà amb tu. Llavors, te donaran de menjar i en una estona tornaràs a casa operat i curat. Ja hem acabat, li dius adeu a l'hospital. Espero que t'hagi agradat el que t'he contat i venguis al quiròfan content. Serà una super experiència que podràs compartir amb els teus amics.